aquí. A dia d'avui és difícil a la Garrotxa trobar algú que no conegui la Fundació Albert Bosch. En aquests 20 anys han sabut connectar amb el territori, sent presents en diverses accions, algunes ben quotidianes, algunes de ben excepcionals. Sense anar més lluny, molta gent recorda la campanya de les ulleres de realitat millorada o l'arrodoniment a les compres en alguns supermercats d'aquesta ciutat. Han sabut estar al costat dels malalts, al costat de la investigació i al costat de la societat. Des de fa 2 dècades, la Fundació Albert Bosch treballa incansablement per promoure el benestar i la salut de les persones, promovent la investigació de malalties greus, centrant bona part de la seva activitat en el càncer infantil. Són 20 anys dedicats, a través de diversos projectes, a conscienciar a la societat de la importància de les accions, petites o grans, en favor de la lluita contra el càncer. També la Fundació ha dedicat bona part dels seus esforços a donar suport a les famílies dels infants afectats de càncer, perquè en una situació així, quan un infant està malalt, és molt important que el seu entorn també se senti recolzat i acompanyat tant com ho ha d'estar ell. I finalment, i potser allò que més ha caracteritzat a la Fundació Albert Bosch des dels seus inicis, ha estat el foment a la investigació per avançar en nous tractaments colze a colze amb els investigadors, especialment amb l'Hospital Universitari Vall d'Hebron. Són 20 anys d'història d'una fundació que s'ha dedicat a la promoció de la recerca en solucions mèdiques, biomèdiques i quirúrgiques de les malalties. En definitiva, a millorar i a salvar vides. Donem la paraula ara sí a la directora de la Fundació Albert Bosch, la senyora Cristina Sanz. Hola, bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Mònica. Moltes gràcies a l'organització de l'Espai Cràter, que ens ha ofert aquest espai i ens ha acollit tant i tan bé. Moltíssimes gràcies també a l'Ajuntament, dos regidors que avui ens acompanyen, la Imma i l'Agustí, i moltíssimes gràcies, per suposat, a tots vosaltres per estar aquí, molt especialment al doctor Tabernero, aquí que no el veia. Dit això, com diu la Mònica, és cert que hi ha molta gent que coneix la Fundació Albert Bosch, cada vegada més, però dedicaré 2 minuts a explicar una miqueta més el que fem i en profunditat. La Fundació Albert Bosch, com ha dit, va néixer fa 20 anys, fruit de voler impulsar, que la companyia Noel va voler impulsar aquesta vessant més social, i va ser a partir d'aquí que va crear la Fundació Albert Bosch. La Fundació Albert Bosch en aquests 20 anys s'ha centrat bàsicament en projectes d'investigació. Hem tingut la sort de poder anar sempre de la mà de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron de Barcelona i hem estat sempre al costat dels investigadors, que són els que coneixen i els que saben quines necessitats hi ha i què hem d'investigar. Des d'aquí hem de donar sempre el suport. A banda d'això, no només hem col·laborat en projectes d'investigació en càncer infantil, sinó que també hem col·laborat en projectes d'investigació en càncer colonorectal. El càncer de colon és un dels 3 càncers que més afecta els adults a dia d'avui, i també això ho fem a l'Hospital de Girona, i també hem fet alguns projectes, en concret ara va sortir a la llum un aquí amb l'Hospital d'Olot. Vull dir que al final sí que és veritat que normalment es diu que treballem molt amb el càncer infantil i a l'Hospital del Vall d'Hebron de Barcelona, però també estem al Trueta i també aquí a l'Hospital d'Olot. Dit això, aprofito l'ocasió per donar-vos 2 dades de càncer infantil que per mi són importants, perquè a vegades parlem de càncer infantil però no sabem l'impacte en la societat que té. El càncer infantil afecta, és a dir, es diagnostiquen entre 200 i 250 casos nous cada any només a Catalunya. Entre 200 i 250 casos nous a Catalunya. D'aquests 200-250 aproximadament, penseu que el 80% es cura, el qual és fantàstic, i això és degut inclús gràcies a la investigació que hi ha hagut aquests darrers anys. Però és cert que encara hi ha un 20% d'aquest càncer, d'aquests nois, nens, nenes, adolescents, que no el supera.
Això vol dir que el càncer infantil és la primera causa de mort a Catalunya en infants d'entre 5 a 14 anys i la segona en adolescents. Això vol dir que no només hem de seguir investigant, que també, sinó que a més també hem de seguir conscienciant a la societat, fent campanyes de comunicació. I per això és molt important avui la visita del doctor Tabernero en aquesta línia, que tot i que no parlarà de càncer infantil, sinó que parlarà de càncer d'adult, però és una forma més de poder parlar, de poder conscienciar, que puguem saber tot el que hi ha darrere del càncer, bueno, tot no, evidentment, una bona part de tot el que hi ha darrere del càncer, quines són les principals línies d'investigació i cap a on anem en els propers anys. Així que, moltíssimes gràcies al doctor Tabernero. Per nosaltres és un honor que hagis pogut venir aquí a la ciutat d'Olot a poder fer una xerrada oberta a tothom i aquí a l'Espai Cràter. Així que, de veritat, moltíssimes gràcies en nom de la Fundació, en nom de Noel i en nom de tots. Moltíssimes gràcies. No, deia, baixem i pugem a poc perquè aquesta rampa ha resultat ser perillosa quan he baixat abans. Bé, tot seguit podrem escoltar la ponència que ens oferirà el doctor Tabernero, una ponència que organitza la Fundació Albert Bosch, on hi col·labora l'Hospital Universitari Vall d'Hebron, Noel, i té el suport també de l'Ajuntament d'Olot. El doctor Josep Tabernero és actualment el cap de servei d'oncologia mèdica de l'Hospital Universitari Vall d'Hebron, em faci amb el rellotge, té un currículum molt extens, però m'ha de permetre que alguna cosa sí que expliqui. També és director de l'Institut d'Oncologia Vall d'Hebron i professor de Medicina a la Universitat de Vic i a la Universitat Central de Catalunya. Què més? Em salto això perquè m'ha dit que fos breu en l'explicació del seu currículum. La ponència que tot seguit escoltarem porta per títol Reduint la distància entre el laboratori i la clínica, la recerca translacional com a canvi de paradigma en el tractament de càncer i la seva prevenció. D'aquí un moment el doctor Tabernero ens ho explicarà en detall, però us avanço que en els darrers 20 anys s'han produït avenços rellevants en oncologia, des d'identificar factors de risc que no es coneixien, fins a nous tractaments innovadors i eficaços que redueixen la mortalitat i augmenten l'esperança de vida dels pacients de càncer, passant per la importància de les característiques biològiques del tumor. És així, doctor? Em diu que sí. En definitiva, una oportunitat única per conèixer els últims avenços en oncologia i els enfocaments innovadors que busquen millorar els tractaments actuals. En aquest sentit, és important el concepte de translació que podrem escoltar en aquesta ponència, perquè és prioritari que tots aquests avanços obtinguts es puguin aplicar de forma ràpida als pacients. Ja us avanço que després de la ponència hi haurà torn de preguntes per qui li vulgui traslladar al doctor. Ara sí, li donem la benvinguda i la paraula al doctor Tabernero. Gràcies, ho has fet molt bé. Moltes gràcies, primer de tot, Cristina, Mònica, l'Ajuntament d'Olot per convidar-nos i a la Fundació Bosch per fer-ho possible. En aquest lloc, a més, tan interessant, una experiència. Jo no hi havia estat a l'Espai Cràter i la veritat és que ens ha agradat moltíssim. Bé, costa molt parlar del càncer, tantes coses que es poden dir, però sí que jo el que intentaré en els propers mitja horeta o així és tocar aquests 4 temes. En primer lloc, l'epidèmia del càncer, parlar una mica de les dades que hi ha, a més tenim dades recents de Catalunya, i també entendre per què es produeix el càncer. És molt important entendre la gènesi de la malaltia perquè ja veurem que hi ha moltes coses que podem fer per prevenir-la i aquest serà un enfoc important que jo parlaré sobretot a la tercera part de com podem accelerar, millorar el diagnòstic del càncer però també prevenir-lo quan el podem prevenir. Com ha introduït la Mònica, la investigació translacional és aquest canvi que ha lligut amb una investigació molt més dirigida a la realitat del malalt, els problemes que tenen els malalts, i accelerant aquesta transició entre recerca molt bàsica del laboratori, que és necessària, sense cap tipus de dubte, però que a vegades està lluny de les necessitats que tenen els malalts per tenir un millor diagnòstic i un millor tractament. I al final presentarem una mica de dades de la nostra institució, de l'Hospital Vall d'Hebron i de la recerca que fem a l'Institut d'Oncologia de la Vall d'Hebron.
Sense por, anem a la primera part, les xifres del que és l'epidèmia del càncer. Bé, és ben sabut que en el nostre entorn, l'entorn del nostre país, un de cada dos homes i una de cada tres dones tindrà algun càncer al llarg de la seva vida. Clar, això quan ho mirem comparat amb les xifres mundials, dius, ostres, per què més aquí que la globalitat del món? Veiem que el món és un de cada 5 homes i una de cada 6 dones. Bé, bàsicament perquè vivim més. Les bones notícies és que en el nostre entorn tenim les figures de sobrevida entre el segon i el tercer del món. Els primers són els japonesos, que ens porten diferència, i entre els segons i els tercers sempre estem, els suïssos i nosaltres. No sé per què Suïssa, suposo perquè tenen alguns hàbits de vida més saludables, també tenen un bon sistema de salut, però nosaltres algunes vegades som els segons, altres els tercers, depenent de l'any que es mira. Però en tot cas tenim una sobrevida que és gran. La majoria dels càncers, això ho comentava abans, no sé si la Cristina o la Mònica, que són els de l'adult, estan associats sobretot amb les edats més avançades. Això no vol dir que no n'hi haguin en persones més joves, amb l'adult jove, que veurem que comença a ser una epidèmia, que abans no teníem i en parlarem una miqueta d'això. Clar, si parlem que hi ha una població que envelleix, que pot arribar a una edat adulta, és lògic pensar que aquesta població pugui tindre més incidència de càncer que no en altres països que la gent es mor als 30, 40, 50, 60 anys d'altres tipus de malalties. Ara, sí que és veritat que globalment la incidència del càncer va augmentant. Em sap greu perquè no es veuen massa bé les xifres des d'allà, però l'any 2024, que ja tenim dades, es van diagnosticar un total de 20 milions de persones amb càncer al món. I les previsions són que cap al 2040 arribarem als 30 milions. És a dir, que durant els propers anys el càncer augmentarà. Factor més important, que l'estat de salut a tot el món millora i per tant la gent viu més i per tant hi ha més possibilitats de desenvolupar càncer. Ara bé, en el nostre entorn els canvis en els hàbits de vida que estan deixant de ser saludables, sempre parlem dels hàbits de vida saludables, però sí que teníem hàbits de vida bastant saludables i ara no són tan saludables. I d'això en parlarem una miqueta perquè val la pena poder incidir en coses que podem canviar en el dia a dia. Dit això, malgrat que la incidència, és a dir, nous casos de càncer a l'any vagin augmentant, la supervivència, o al revés, la mortalitat va disminuint contínuament. Això és inequívoc, aquí veiem una evolució de molts anys i el nostre entorn, que és el verd fosc, està força bé comparat amb altres mitjanes. I de fet això és una cosa que a mi m'agrada sempre insistir, perquè moltes vegades ens pensem que el tractament del càncer en altres entorns pot ser millor. Bé, això no és així, i parlem d'estadístiques, sempre poden haver-hi casos excepcionals, però quan mirem les supervivències de càncer dels més freqüents en el nostre entorn, aquestes són dades epidemiològiques del Pla Director del Càncer a Catalunya, separades el 2006-2016, separades 10 anys, ja veiem que la mitjana és igual o superior a la mitjana europea i a la mitjana americana. O sigui que això parla bé globalment del sistema de salut, però també dels hàbits de vida, que dic que estem perdent, però que fins ara teníem, del nostre entorn. O sigui que aquestes dades són bones. I aquestes són dades que vam publicar recentment, la primera setmana de febrer, precisament pel Dia Mundial del Càncer, de les estadístiques de Catalunya, aprofitant també, a més, que es va fer públic aquell dia, que la marató d'aquest any serà la marató de la Corporació Audiovisual de Catalunya serà dedicada al càncer. Però una mica el que es deia abans és el que tenim en aquesta diapositiva. Els tumors més freqüents amb la dona, càncer de mama, el segon, el càncer colorectal, i el tercer, que això està creixent, el càncer de pulmó. I en l'home, el càncer de pròstata, el càncer colorectal i el càncer de pulmó. Afortunadament, el més freqüent tant en els homes com en les dones és el càncer de pròstata i el càncer de mama, en el qual hi ha hagut molts avenços i la supervivència ha augmentat molt. I això ha fet disparar les curves de supervivència amb el càncer, que, com dèiem abans, són bones. Però ens queda molt a fer encara amb altres tumors, com
com són, per exemple, el càncer colorectal, com comentàvem abans, el càncer de pulmó, queda molt per fer, i altres tumors menys freqüents, però que també són importants. O sigui que ens queden feina per fer. O sigui que és veritat que en aquest moment la supervivència global dels homes, de tots els tumors, està al voltant del 56%, en canvi les dones ens porten avantatge, està al 66%. Ens anem acostant a aquest objectiu del 70% que ens ha marcat el Parlament Europeu, la Unió Europea, amb el Cancer Beating Plan, però bueno, això augmentaran els propers anys el 80% i el 90%. Això passarà i això la majoria de nosaltres espero que ho veiem. O sigui que són dades reals. Dic que ho veurem perquè jo quan vaig començar a fer d'oncòleg, en l'any 88, la supervivència del càncer era el 35%. I mira les xifres que els he dit ara. O sigui que realment això ha canviat molt en molt pocs anys i canvia contínuament pel coneixement que tenim de la malaltia. I això és importantíssim, entendre aquesta diapositiva que ho explica tot. La gent pregunta, el càncer per què es produeix? El càncer es produeix per una alteració dels gens, del material del DNA que tenim a les nostres cèl·lules. Amb un percentatge molt petit, 8-10%, però és considerable, pot tindre un component hereditari, és a dir, que nosaltres heredem gens alterats dels nostres pares. Però això passa en el 8-10% avui en dia que es coneix. Pot ser que augmenti una miqueta més, però no augmentarà massa més en els propers anys. O sigui que la causa majoritària de càncer en l'adult, que no en els nens, ve degut a el que ens exposem al llarg de la vida. Que si ho volem fer-ho fàcil, bàsicament són 3 factors. Factors químics, això inclou el tabac, contaminació, però també la dieta és química, no ens enganyem, vull dir que en el bon sentit de la paraula, no estic dient que el menjar sigui química en el mal sentit de la paraula, però que està relacionat amb això, amb infeccions víriques, sobretot, però també alguna bacteriana, que també augmenta el risc de càncer, i amb les radiacions, radiacions solars, radiacions ionitzants, etc. I això és, d'una manera pràctica, entendre el per què aquests factors als quals ens exposem, també és una ciència que comença a dir-se exposoma, perquè això ho veuran en els diaris, quan parlem de l'exposoma vol dir el que ens exposem al llarg de la vida, és el que provoca el que puguem tenir càncer en l'adult. En els nens és diferent. Els nens i els adults joves, i els adolescents joves no han tingut temps d'exposar-se a res. La causa del càncer pediàtric de nens, d'infants i d'adolescents joves és alteracions en el desenvolupament. Desenvolupament embrionari, desenvolupament fetal o desenvolupament del creixement, algun error que s'acumula i que fa que surti un càncer. Però no hi ha normalment una causa ni externa ni hereditària. Quan parlem del risc hereditari és sobretot dels adults. En els infants és anecdòtic. Molt bé, si és tan fàcil, per què passa això? Això passa, mirant aquesta diapositiva, si ens fixem amb la rodona de la dreta, perquè en aquest 90-95% del pastel que les causes són externes, d'aquest exposoma que en diem, doncs aquí tenim les causes més freqüents. El tabac, la dieta i tot el que això comporta, l'alcohol, l'obesitat, que en part lògicament també està relacionada amb la dieta, i les infeccions. Això són dades globals de tot el món, però tampoc canvien massa aquí. O sigui que ja veiem que queda molt per fer. Aquí amb els altres, ara s'està coneixent cada vegada més la contaminació. Això és extremadament important. Tots quan ens empipen conduir a Barcelona o a Olot, on sigui, totes les mesures que es posen per intentar treure els motors de combustió de les ciutats, això és extremadament important. I ens hem d'acostumar a això, perquè això és el que toca. Combustió vol dir no només els cotxes, les motos, etc., afavorir el transport públic, sinó una cosa que m'agrada molt aquí que han fet, i que aquí no hi ha, però que en les cases habituals sí que són les calderes. Les calderes de gasoil, les calderes de gas estan condenades a desaparèixer. O
sigui que qui s'hagi de fer una casa que no es compri una caldera. De fet, hi ha un mandat de la Unió Europea, que no sabem si es complirà, però si es compleix diu que les cases noves, les calderes només poden estar 10 anys, les cases velles 15 anys a partir d'ara. Probablement hi haurà moratòries, però en tot cas les calderes s'han de treure. Hem d'apostar per la geotèrmia, que és el que hem fet aquí, o l'aerotèrmia, amb la qual cosa li passem la responsabilitat a l'administració, que no assenyalo ningú, però a l'administració que ha de fer que hi hagi electricitat provenient d'energies renovables. Nosaltres, com a ciutadans, podem fer el màxim possible per treure la contaminació, però després també, a nivell polític, s'han de fer accions per les energies renovables. Però bé, tot això hi ha molt per fer. Després ho comentarem una miqueta més, sobretot amb el que ens toca, el que és responsabilitat dels ciutadans. A vegades demanem molt a l'administració pot regular a costa, a vegades regular les coses. Per exemple, prohibir el tabac. El tabac no es pot prohibir, però es pot regular el seu ús. I el següent pas, per exemple, passa per prohibir fumar en espais públics oberts. Ja els tancats ja està, els oberts. Escolti, si hi ha una persona que fuma a menys de 50 metres d'un altre, això no podrà ser. Parcs, etc. I que quedi que el tabac és un acte individual que cadascú pot fer a casa seva i potser en el carrer no. Ja hi ha països que això està així, o sigui que no seríem ni els primers ni els últims en fer-ho. L'alcohol, ja que estem en aquesta diapositiva, afortunadament està disminuint el consum d'alcohol. I això és bo. A vegades un pot pensar que per les notícies que hi ha augmenta, els botellons i aquestes coses, però la tendència és que està disminuint, la qual cosa és bo i encara disminuirà més. Bé, l'hàbit de vida potser que portem pitjor, i després veurem una mica la importància de cada un, és tot el que està relacionat amb la dieta. Amb la dieta, l'obesitat, la falta de consum de fibra, l'excés de greixos, l'obesitat, la inactivitat, els menjars ultraprocessats, són molt fàcils, molt pràctics, posem al microones 2 minuts. Jo sempre que parlo defenc que s'ha de cuinar per dinar i s'ha de cuinar per sopar, s'han de dedicar 30 minuts a cuinar. S'ha de menjar verdura fresca, fruita fresca, peix i carn. El peix no fa falta que sigui el més car, la morralla és igual de bona, fregida, però això s'ha de cuinar, els 30 minuts no te'ls treu ningú. Llavors el menjar ultraprocessat és dolent. Perquè hi ha molts factors, hi ha molt més greix, hi ha additius que no coneixem els efectes a llarg termini, hi ha glutamat en molts menjars, que és un addictiu del menjar, el qual és una barbaritat. Però clar, això no es pot prohibir, es poden prohibir les coses que es demostra inequívocament el seu efecte, però sí que es pot educar i recomanar que cada vegada hi hagi menys consum d'aquest tipus de menjar. I si un va a posar les grans superfícies, ja n'hi ha algunes que tenen plafons educatius, diuen el que pots menjar, el que no pots menjar, però al costat, evidentment, hi ha les estanteries d'ultraprocessats. Ningú vol perdre el mercat del consumidor, però això potser és més responsabilitat nostra. La nostra feina és educar, els divulgadors s'han d'educar, però són decisions que en gran part són responsabilitat individual o dels nuclis familiars. No podem demanar que l'administració ens ho prohibeixi tot. Bé, un altre concepte important. Hem canviat molt la supervivència del càncer, perquè diagnostiquem la malaltia millor i la tractem millor, però sobretot la tractem quan la malaltia és visible, quan el malalt té símptomes o fem proves radiològiques d'imatge i veiem que hi ha un tumor. Aleshores fem cirurgia, tractaments de mèdics, radioteràpia, etc. i dediquem molts esforços aquí a tractar i a diagnosticar millor la malaltia. Però el gran canvi, com a mínim per algunes malalties, vindrà en què diagnostiquem cada vegada la malaltia més precoçment. I hi ha moltes tecnologies, que en parlarem alguna d'elles, com la biòpsia líquida, que ens ajudarà a això. Però el canvi més important encara vindrà aquí, quan puguem començar a tractar la malaltia abans que apareixi. És a dir, el procés de formació del càncer no és ràpid, és lent. La transició entre un teixit normal i un càncer a vegades poden passar 8 i 10 anys. I és una evolució inicialment lenta. Si nosaltres identifiquem malalts
que veiem que les seves cèl·lules s'estan transformant, per exemple, un tumor difícil com el càncer de pàncreas, que normalment es diagnostica bastant tardanament, si nosaltres tinguéssim tecnologies que ens identifiquen quan les cèl·lules s'estan transformant i canviant, i aleshores li diguéssim al malalt, hem de treure el pàncreas, que encara que no veiem res, sabem segur que estàs fent un càncer. Així augmentarem la supervivència. I això passarà. Això passarà en els propers 10 anys. O sigui que podrem tractar la malaltia quan encara no la veiem, però també en aquest procés de transformació hem de canviar els nostres hàbits, perquè gran part d'aquest procés de transformació entre la normalitat i el tumor ve determinat pels hàbits aquests que hem dit, que no fem bé. Bé, el gran canvi que hi ha hagut en aquests últims anys en el càncer, això que dèiem, passar del 35 a quasi el 70% de supervivència, ha vingut determinat pel gran coneixement que hi ha hagut de la malaltia. I això sí que ha sigut paradigmàtic. I voldria parlar ràpidament d'aquests 4-5 temes. Entenem millor la malaltia, hi ha nous tractaments, nous canvis de tractaments, hi ha nous models de recerca que han fet accelerar tota la implementació dels coneixements als malalts, i per últim la societat, com que és una malaltia freqüent, és molt demandant i això també ajuda a que les coses vagin més ràpidament. Començant pel coneixement, m'agrada molt aquest titular de portada d'aquesta revista del Newsweek, que era de l'any 2014, en què deien per solucionar una malaltia, en aquest cas el càncer, no solucionaràs la malaltia si no l'entens. Primer l'has d'entendre per què passa. I el que ha canviat molt en aquests anys és el coneixement. Quina diferència hi ha entre una cèl·lula normal i una cèl·lula tumoral? I el procés que fa que una cèl·lula normal passi a ser tumoral, tots els canvis que hi ha. Això ha sigut molt important. Gràcies a què? Gràcies a inversions astronòmiques per conèixer la malaltia i sobretot la genètica de la malaltia. Però no solament això. A vegades pensàvem abans que el càncer eren cèl·lules malignes que anaven creixent desordenadament i ja està. El càncer són aquest creixement de les cèl·lules malignes més tot el suport que el nostre organisme li dona a aquestes cèl·lules malignes perquè puguin créixer i escampar-se. I sembla mentida, però és una mica com fer-se l'harakiri. El nostre organisme les alimenta, els hi dona sucre, els hi dona un metabolisme més fàcil. A damunt fa inflamació al voltant del tumor perquè el tumor pugui créixer més. I a damunt el nostre sistema immune s'apaga una miqueta i li deixa el tumor fer les seves. O sigui que, què vol dir això? Que a part de tractar les cèl·lules malignes, cada vegada podem agafar més coneixement per fer que a l'hoste, és a dir, nosaltres, no els ajudem a créixer. Tot el contrari, que les ajudem a que no puguin tirar endavant. I una cosa que desconeixíem bastant, o ignoràvem bastant la importància, és aquesta d'aquí a la dreta, el que posa el microbioma. El microbioma. Què és el microbioma? El microbioma són totes les bactèries, també algun fong, però especialment les bactèries que tenim en l'organisme. Als estudiants jo els explico una cosa i els pregunto. Quan tu et mires al mirall i dius, ostres, que bé, o que malament, quin percentatge dels gens que portem, del DNA que portem a dins, és realment humà i quin percentatge no és humà? Qui diria un percentatge, va? Algú que no ho hagi sentit abans, si no ja... Què, el 20% és humà? Diem 20%? Doncs no. El percentatge humà és 0,01%. O sigui, 0,01% dels gens que portem damunt són humans. 99,99% dels gens que portem al damunt són majoritàriament de les bactèries. I ostres, com pot ser això? Doncs pot ser perquè a dins nostre tenim 4.000 espècies de bactèries diferents. 4.000 diferents. 400 bilions de bactèries a dins nostre, que són importantíssimes per la vida, són extremadament importantíssimes. O sigui, sense el microbioma no podríem viure. Fan una quantitat de processos metabòlics, proteïnes, que ens ajuden a viure. Però quan s'espatlla aquest microbioma, també provoca malalties. I el microbioma no s'espatlla d'un dia per l'altre. S'espatlla de manera prolongada, per dieta no correcta, excés de consum d'alcohol, etc. No entrarem ara en això, però sí que el coneixement del microbioma, de com s'espatlla i com potencialment el podrien corregir, té molta importància
per aquesta malaltia i per altres malalties. I algú pot plantejar, això de les bactèries realment és important? Bueno, un exemple, la vaca i l'home no són massa diferents. De forma, potser sí, però la mucosa de la vaca intestinal, la mucosa intestinal de la vaca és molt semblant a la mucosa intestinal de l'organisme humà. Quina diferència hi ha? Les vaques poden digerir la fibra i de la fibra fan musculatura, fan energia, fan tot. Nosaltres la fibra no la podem digerir. És per la mucosa de la vaca? No. És perquè les bactèries que tenen la vaca en el budell ajuden a digerir la fibra i les nostres no. O sigui que miri lo important que és per posar un exemple, les bactèries. Les bactèries són extremadament importantíssimes quan són les que toquen. Quan són les que no toquen, doncs ens poden fer molt mal. No? Llavors, l'altre aspecte, a part de conèixer la composició del tumor i tota la rellevància que tenen les coses que hi ha, a part de les cèl·lules malignes, és els grans recursos que es van destinar, després de seqüenciar el primer genoma humà, a seqüenciar el genoma de malalties. I la primera malaltia que es va investigar va ser el càncer. Què ens ha permès això? Doncs això ens ha permès entendre la malaltia, per què passa, com progressa la malaltia, quines diferències hi ha entre dos càncers de mama que no són iguals. Tot això ha ajudat i clar, tot aquest coneixement s'ha traduït en més oportunitats. Exemples, doncs miri, per exemple, en com els medicaments arriben a la pràctica clínica. Fa molts anys, als anys 60, es va descobrir una alteració en una leucèmia, que es diu leucèmia mieloide crònica, que li van dir el cromosoma Filadèlfia perquè es va descobrir a Filadèlfia. Van passar 41 anys fins que no hi hagués un medicament dirigit a combatre aquesta alteració del cromosoma Filadèlfia. Avui en dia això és menys de 4 anys. Des que un investigador descobreix que en un subtipus de càncer de pulmó hi ha una alteració que es diu ALK, un subtipus dels molts que hi ha, fins que aquesta alteració es descobreix, es generen medicaments contra aquesta alteració, es fan estudis clínics, van a les autoritats regulatòries, s'aproven i estan pels malalts disponibles, a Catalunya van passar 4 anys, des del descobriment de l'alteració a medicaments, 4 anys. Això gràcies a tots els estudis que teníem del genoma humà, si no, no ho haguéssim aconseguit. O sigui que realment el gran canvi ha sigut entendre que els tractaments no han de ser empírics, un darrere de l'altre mirant a veure si funcionen o no funcionen, sinó invertir molt més en diagnosticar més precisament la malaltia de cada malalt, estudiant sobretot les alteracions genètiques i decidir quin és el millor tractament per cada malalt, que això és el paradigma de la medicina personalitzada, el tractament adequat pel malalt adequat en el moment adequat, perquè no tots els moments són els adequats. Per què no? Per una altra cosa que vam entendre amb tots aquests anys, que els tumors són diferents, però no només entre persona i persona, que ja ho hem dit, sinó dins de la mateixa persona els tumors evolucionen, hi ha el que en diem heterogeneïtat de la malaltia. No totes les cèl·lules malignes són iguals. Des del començament n'hi ha que no són iguals, però sobretot amb l'evolució de la malaltia encara en van apareixent de diferents. I això, un dels avenços que hem tingut molt important per estudiar això és el que en diem la biòpsia líquida. I això ho representa aquesta pilota de golf que tenim aquí a l'esquerra, que representa un tumor en el diagnòstic. Si ens fixem en aquest tumor, diem que tot és de cèl·lules blanques, a més els vasos sanguinis, però ja veiem que des del primer moment n'hi ha algunes que no són blanques, n'hi ha unes de vermelles i unes de blaves. Quan nosaltres diagnostiquem la malaltia, diagnostiquem la majoria de la malaltia. Per tant, els tractaments que donem van dirigits a destruir les cèl·lules malignes majoritàries, que són aquestes blanques. Què passa al cap del temps? Que el tumor respon, però les altres comencen a créixer. I, de fet, quan passa molt temps, les blanques ja quasi no hi són, i el tumor està ple de cèl·lules diferents. Clar, això que sembla molt fàcil d'entendre i si no tinguéssim una tecnologia que ens permetés medir en tot l'organisme quines alteracions hi ha, doncs no podríem saber mai la representació de quin tipus de cèl·lules hi ha. Però aquí el que sí que s'ha guanyat molt de coneixement en els últims anys és amb aquesta tècnica que ja us he dit abans de la biòpsia líquida, és a dir, amb una mostra de sang nosaltres podem saber quina proporció de cèl·lules malignes hi ha en l'organisme en base a les alteracions genètiques que trobem a la sang.
Això ja és una realitat que fem servir avui en dia. Però la realitat més important de la biòpsia líquida vindrà determinada quan tinguem més sensibilitat. Abans els deia l'exemple del càncer de pàncreas. Càncer de pàncreas, imaginin-se una situació que passarà d'aquí uns anys que amb malalts de risc, ja sigui pels antecedents personals o familiars, els vigilem perquè no desenvolupin un càncer de pàncreas. I un any, cada any fem una analítica i en un any diem, escolti, vostè sabem que ja té cèl·lules malignes de pàncreas. Per què? Perquè ho veig amb l'anàlisi. Però fem les proves radiològiques i no el veiem, però no ens equivocarem. Aquell malalt està desenvolupant un càncer de pàncreas i li indicarem fer una cirurgia del pàncreas encara que no veiem el tumor, però que el tumor està començant a créixer i encara no el veiem. Què ens falta per això? Temps. Ja sabem el que hem d'anar a trobar a la sang. És una alteració determinada. El problema que tenim encara és la sensibilitat. Pensi que estem parlant de trobar una partícula per 10 milions o per 100 milions, és a dir, una partícula diferent a 10 milions o 100 milions del que és la normalitat. Però és un problema purament tècnic i els problemes tècnics s'acaben solucionant. O sigui que ja sabem el coneixement d'això i això ho acabarem aplicant a la pràctica clínica, ja no per diagnosticar les malalties més avançades, que això ja ho fem, sinó, de manera més important, per l'impacte que tindrà per diagnosticar la malaltia quan s'està generant i encara no la veiem. És un concepte que canviarà molt. O sigui que, en definitiva, ja hem vist que des de les investigacions del laboratori, però també de la clínica, la pressió social, miri quantes portades d'aquesta revista Time dedicades al càncer i tot el desenvolupament que hi ha de la indústria diagnòstica i biotecnològica i farmacèutica, aquesta batalla de coneixement i aplicar aquest coneixement a la realitat clínica la tenim. Hem canviat els tractaments? Sí. Des que jo vaig començar, que hi havia quimioteràpia i tractaments hormonals per tractar, pocs, però n'hi havia, per tractar el càncer de mama o el càncer de pròstata, avui en dia que ha aparegut molts més tractaments de quimioteràpia i hormonals, però també tractaments biològics, el que els deia abans, dirigits a tractar aquestes alteracions que tenen els tumors. Bé els gens que es tenen alterats, bé les particularitats que els deia dels vasos sanguinis, de la inflamació, etc. I per últim, la revolució de la immunoteràpia, que està aportant molt i encara aportarà molt més. Clar, què ha canviat amb aquests 20 anys de distància des del 96 al 2016? Que d'haver-hi dos tipus de càncer de pulmó, de cèl·lula petita i de no cèl·lula petita, ara n'hi ha 20. D'haver-hi dos tipus de càncer de mama, el que responia a les hormones i el que no responia a les hormones, ara n'hi ha 20. El mateix amb el càncer de còlon. O sigui que aquest coneixement ens ha permès diferenciar moltes malalties que abans les englobàvem amb un sol nom, càncer de còlon. Però és que de càncer de còlon n'hi ha molts de diferents. Clar, a l'entendre bé aquesta divisió dels pastissos en tants trossets diferents, ens ha ajudat també a desenvolupar molts medicaments dirigits contra cada tipus de tumor. I això veiem els tractaments que hi havia l'any 1996 pel tractament del càncer de mama o del càncer de pulmó i els que hi havia el 2016. Però és que això, en 10 anys, encara ha canviat molt més. En els últims 10 anys, des del 2011 al 2021, pel tractament de tumors sòlids, no els de la sang, només els sòlids, es van aprovar 96 tractaments diferents, 96 medicaments diferents, que és molt. I pels tumors hematològics, els de la sang, 55, que és moltíssim, tant per tumors freqüents com per tumors més infreqüents. O sigui que això realment canvia molt. I per últim, el que els deia, la immunoteràpia. Nosaltres tenim un sistema, que és el sistema immune, que està preparat per defendre'ns de les infeccions, de les bactèries, dels virus, i també de les cèl·lules malignes, amb un sol condicionant, que aquestes cèl·lules malignes siguin molt diferents de les normals. Si són molt diferents, el sistema immune les reconeix, s'activa i les destrueix. Molt bé. Això passa fins a un punt. El tumor també fa mecanismes d'emmascarament, per dir-ho d'alguna manera, perquè el sistema immune no el pugui reconèixer. Llavors, aquests medicaments que han aparegut ara d'immunoteràpia, el que fan és despertar aquest sistema immune que ja s'havia educat per lluitar contra les cèl·lules malignes perquè torni a lluitar. Això passa en el 25% dels tumors. Què passa amb l'altre 75% restant? Que les cèl·lules malignes no són massa diferents a les cèl·lules normals, amb la qual cosa el sistema immune no les reconeix. I aquí el que estem investigant és com educar amb aquest sistema immune perquè reconegui les cèl·lules malignes
i es posi a lluitar contra elles. Perquè el sistema immune, clar, amb aquests tumors que en diem inflamats, no? Són els que ja el sistema immune ja els ha reconegut i estan adormits, els despertem. Però hi ha els altres hem de fer totes aquestes coses, no? Educar el sistema immune perquè reconegui la malaltia. I amb això s'està lluitant molt, amb molts tipus de tractaments, vacunes, virus autolítics, anticossos biespecífics, etc. No entrarem en això, però sí que hi ha molta informació. La gran avantatge del sistema immune és que una vegada està activat i sap què ha d'anar a matar, ho fa per tota la vida. Les cèl·lules estan predeterminades a anar a matar aquella cèl·lula que té aquella alteració, amb la qual cosa és un sistema que contínuament estaria vigilant, però encara hem de treballar per educar-lo més. Nous models de recerca, per suposat, que han canviat. Abans, fer estudis clínics, escolti, es feien estudis en què es necessitaven 1.000 malalts, per exemple, amb melanoma, amb una alteració determinada per demostrar que un tractament A era millor que el B. Això, a part de penalitzar molt els malalts que no rebien el tractament que pensaven millor, no era molt eficient. Avui en dia es reconeixen altres tipus d'estudis, com per exemple aquests estudis que es diuen cistella o bàsquet, que són estudis que consisteixen en tractar malalts, encara que tinguin malalties diferents, però que tinguin la mateixa alteració genètica. La mateixa alteració genètica que és el responsable, el motor, per dir-ho d'alguna manera, del cotxe. El cotxe pot ser blanc, pot ser blau, pot ser vermell, però si el motor és el mateix, el podem tractar de la mateixa manera. I això és el que hem fet en molts estudis d'aquest tipus, que en diem bàsquet. De fet, nosaltres ja vam fer el primer que va haver-hi en el món, i això és una cosa que avui en dia les autoritats regulatòries, aquí, tant la FDA com la EMA, ho tenen en compte per accelerar precisament tots aquests tractaments. Però també està a nivell de la premsa. Ja veuen aquests dos articles, un en una revista més especialitzada, l'altre en una revista de divulgació, parlant d'aquests tipus d'estudis, dels estudis cistella. I les autoritats regulatòries el que han fet també és un mapa amb diferents formes d'aprovació de medicaments en base a la freqüència de la malaltia, en base a que hi hagin tractaments disponibles o no, per accelerar precisament aquesta aprovació de tractaments nous. O sigui que realment hi ha molt moviment amb això. Però també hi ha altres coses que ajuden, publicacions científiques, registres de malalts. Hi ha malalts que comencen a publicar pàgines web com aquesta que es diu Malalts com jo, en què expliquen la seva història, la seva malaltia, la seva alteració genètica, i fan diàleg amb altres persones que poden tenir la mateixa malaltia. Vull dir que tot això ajuda. Molta col·laboració a nivell global, hospitals, instituts d'investigació nacional, internacional, indústria farmacèutica, autoritats sanitàries, això és importantíssim. Sempre també els grups de malalts ajuden molt, això és importantíssim, per anar aplicant cada vegada més aquesta medicina. I una cosa que és el futur, la utilització de les dades, que això sempre és una cosa discutible, per mi no, però que crea polèmica. Utilitzar les dades és absolutament necessari. És absolutament necessari. No hi ha millor sistema de coneixement que utilitzar les dades de tots els malalts. No només aquells que entren en estudis clínics, de tots, perquè de tots s'aprèn. Això és una decisió política polèmica, però jo crec que és l'única manera d'avançar amb el coneixement per poder tractar millor la malaltia. Els hi deia abans també la integració de la investigació amb el tractament, amb una malaltia en què el coneixement evoluciona tan ràpidament, implicar la investigació clínica amb la pràctica diària. I això és una mica el que fem a Vall d'Hebron. Tenim molts estudis clínics amb malalts, estudis innovadors. Per què? Perquè des de fa molts anys estem fent determinacions genètiques en els tumors dels malalts si pensem que es poden beneficiar d'algun tractament, encara que estigui en fase d'experimentació. I també la pressió de la societat, els hi deia abans, les revistes que hem vist, altres, que són revistes de divulgació en anglès, però n'hi ha també del nostre àmbit, dels malalts que volen conèixer els seus futurs, els seus riscs, o sigui que també és molt important sempre alinear les expectatives amb les realitats, com tota la vida. S'han de donar notícies que siguin correctes, no aixecar falses esperances. Però bé, en tot cas, per acabar aquest apartat, el coneixement que hem tingut en els últims anys de per què es produeix la malaltia, dels subtipus de malaltia que hi ha diferent,
de les alteracions genètiques importants pels tumors i, per tant, com podem tractar-les. De tot el component al voltant, dels vasos sanguinis, del sistema immune, de la inflamació. Entendre que la malaltia és evolutiva, no és estable, evoluciona. Hi ha diferents clons de cèl·lules i, per tant, hem de tindre això sempre al cap per poder anar canviant els tractaments. Fa que realment les xifres vagin millorant. Clar, jo m'he centrat molt en el que és el tractament mèdic del càncer, però és que tot ha canviat. Els tractaments quirúrgics, cirurgia robòtica, cada vegada més eficients i amb menys efectes secundaris, tècniques de radioteràpia millor, tota l'aplicació de la intel·ligència artificial i del real world data, que jo crec que en podríem treure molt. Apps, telemedicina. Les apps ens ajudaran a tindre hàbits de vida més saludables si els fem servir, clar, si no els fem servir no, però de tota la morralla que hi ha amb els smartphones, amb els telèfons intel·ligents, una de les bones coses que hi ha és aquestes apps que et diuen els passos que fas cada dia, si no hauries de fer més o no, el temps que t'exposes a la contaminació, a veure, això no és la llei del tot o res, no? Vull dir que tot és proporcional a la vida, però si cada vegada fem hàbits de vida més saludables, mengem millor, doncs també anirem fent molt per controlar la malaltia. I aquí és on vull entrar ara, perquè realment hem de fer molt més per previndre i per diagnosticar precoçment. Si ens portéssim extraordinàriament bé, que és impossible, fer-ho tot bé, perfecte, es calcula que el 45% dels tumors serien evitables. Això és impossible perquè hi ha coses que no depenen de nosaltres en els hàbits de vida saludable. Però portant-se mitjanament bé, el 30% dels tumors serien evitables. I els que no són evitables, com els ensenyava abans amb aquella gràfica, els podríem diagnosticar més precoçment. O els podríem diagnosticar inclús quan les cèl·lules s'estan transformant i estan començant a tornar-se dolentes. I aquí és on hem d'incidir. Recordem una altra vegada el mateix pastís del que tenim de factors externs de l'esposoma i què podem fer. Ja hem parlat una mica abans del que hauríem de fer amb el tabac. Hi ha un interès molt gran per part de les autoritats de l'OMS, amb la seva agència de recerca al càncer, que es diu IARC, que està a Lyon, d'intentar classificar els carcinògens que tenim a la vida, amb els que ens exposem, els que són clarament demostrats i els que no són clarament demostrats, que el tabac el tenim a dalt de tot, aquest està clarament demostrat. Hi ha altres coses que no estan tan demostrades, però hem d'augmentar el coneixement per demostrar-les i treure'ls de la nostra vida habitual. Fixi's que de les causes de càncer, si mirem percentatges, ja veiem que el tabac està clar, no en tenim cap dubte. Però si sumem totes les que estan relacionades amb la dieta, Déu-n'hi-do. Consum d'alcohol elevat, està relacionat amb la dieta. Sobrepès, està relacionat amb la dieta. Nivells de sucre aixecats, majoritàriament estan relacionats amb la dieta, no amb tothom. El consum de greix en excés està relacionat amb la dieta. La baixa consum de fibra i de llegums també està relacionat amb la dieta. O sigui que realment si suméssim tots aquests percentatges, estaríem pràcticament igual que el tabac, i amb això ens hem d'incidir molt. Aquí també ja comencem a veure la pol·lució, la pol·lució com a responsable també d'alguns tumors. O sigui que això ho hem de tenir cada vegada més en compte i fer accions contra això. Clar, jo abans deia, hi ha alguns tumors que estan apareixent ara amb unes edats que no apareixien abans. Tots els tumors digestius, càncer de mama també, amb gent més jove, els tumors digestius, especialment el càncer de còlon, doncs comencem a veure molts malalts que es diagnostiquen amb edats inferiors a 50 anys. Això no tocaria per l'evolució de l'envelliment. Això és bàsicament per la dieta, a part de la dieta i tot el que és la dieta, hàbits com l'excés d'alcohol, la falta d'exercici, etc. Vull dir que amb això hem d'actuar molt, però sobretot amb la dieta. La dieta és extremadament fonamental i amb això cada vegada li hem de donar més importància. Begudes ensucrades, menjars ultraprocessats, amb això ens hi hem de ficar molt. De fet, hi ha moltes associacions de malalts, entitats sense ànim de lucre, que pressionen, per exemple, el Comitè Olímpic Internacional perquè deixi de tindre patrocinadors
que fomentin begudes ensucrades, que fomentin l'alcohol, que fomentin el menjar ultraprocessat. I això cada vegada anirà més. I qui diu el COI haurien de ser les lligues, com es diu la Lliga Espanyola, la Liga, o com es digui, i la Champions, i la UEFA, la UEFA ja no existeix, la Champions, etc. I amb altres esports, vull dir que no podem fer per una vegada afavorir a l'esport, amb tot el que això suposi, per altra banda, hàbits de vida que no siguin saludables. Ja ho he dit abans, jo amb aquest senyor no li tenia massa simpatia. A mi no soc del Madrid ni del Barça, però no li tenia simpatia perquè em semblava que era una persona... Però va fer una cosa molt important. Aquest senyor, en una roda de premsa del campionat de la UEFA del 2021, li van posar davant, com a tots els micros, una beguda ensucrada. Davant de tothom va agafar i va treure la beguda ensucrada i va posar una ampolla d'aigua davant de tothom. Es va esperar 5 segons i va començar a parlar. Aquest efecte, això, va fer, a part de tindre un vídeo que es va baixar els milions de vegades que vulgui, a l'empresa propietària d'aquella beguda ensucrada va calcular unes pèrdues al voltant de 4.000 milions de dòlars per una acció de 20 segons d'una persona. Aquell dia em va començar a caure aquest senyor una miqueta millor. A veure, és anecdòtic, però vull dir que això és responsabilitat de tots. I avui ho deia, el següent pas què és? Això no. Això no. Ampolla de vidre. O aigua filtrada. Però això ho hem de treure del damunt. Els plàstics ens els hem de treure al màxim del damunt. A més, aquests que són superflus, hi ha plàstics que no es poden treure, però aquests que són superflus ens hem de treure del damunt. El problema d'això no és la contaminació del plàstic als oceans, això és un altre problema tècnic, es pot solucionar, es poden treure tots aquests plàstics. El problema són els microplàstics, incorporats a la cadena alimentària de per vida. Per tant, vidre o aigua filtrada. Mentrestant, s'ha de veure. No ha fet com el Cristiano, podia haver fet dir, miri, em quedo amb la boca seca, però no obriré l'ampolla de... Jo l'he oberta. Però hi ha moltes accions, el punt important és que hi ha moltes accions que depenen de nosaltres. Depenen de nosaltres. No hem de demanar a tothom que ens ajudi. Nosaltres hem de fer molt, hem de canviar hàbits, hem de canviar comportament. Hi ha molt enfoc amb la dieta. Hi ha aquesta iniciativa que es diu Nourishing, del Fons Mundial per a la Investigació del Càncer, en què s'ha establert amb un anagrama, Nourishing vindria a dir la traducció de nutritiu, han agafat aquest anagrama perquè hi ha moltes accions relacionades amb la dieta. Consum de productes del temps, fruita, verdura del temps, la que hi hagi, fonts de proteïna també que siguin saludables i de proximitat, intentar evitar els additius al màxim, especialment el menjar ultraprocessat, etc. Vull dir que hi ha una sèrie de recomanacions, però que en tot cas jo sempre dic que si alguna cosa hem de fer és el que els deia abans, cuinar més. Cuinar més fruita, verdura, carn, peix del temps. No ha de ser l'excusa aquesta, és que és més car. No sempre. Es poden comprar al mercat peix que no sigui el més car i això es pot fer. Per tant, això sí que ho hauríem de fer-ho. El futur d'augmentar les xifres de supervivència de càncer passa per fer les coses millor, però sobretot per no tenir-lo. Amb els que no fa falta tenir-lo, amb aquest 30% que podríem arribar a assumir de no tenir-lo, hem de fer el màxim possible per la prevenció. I ja acabo donant una mica de dades del que fem nosaltres. Nosaltres, una mica el que vam fer al BIO, que és l'Institut de Recerca Oncològica de la Vall d'Hebron, és apostar per aquest tractament de medicina personalitzada, d'intentar entendre millor la biologia dels malalts per administrar els millors tractaments. Bàsicament ens hem focalitzat en aquestes àrees, l'oncologia de precisió, que és el que els deia abans, el tractament adequat en el moment adequat, també desenvolupar models d'animals que siguin més propers a la realitat humana, aquests models que en diem humanitzats. Abans fèiem servir molt cèl·lules
humanes immortalitzades en el laboratori. Les cèl·lules immortalitzades en el laboratori acaben perdent les característiques humanes. En canvi, els models aquests que consisteixen en treure fragments dels tumors dels malalts i fer-los créixer amb ratolins conserven molt més les propietats dels tumors, no? Amb la qual cosa podem entendre millor per què funcionen els tractaments i per què no funcionen. Aquesta recerca que hem fet de Big Data per ajudar a diferenciar malalties grans com el càncer de mama amb moltes malalties diferents, tota la recerca clínica que fem amb molts estudis clínics i també molta recerca amb la immunoteràpia. Vall d'Hebron ja ho saben, és un hospital gran, aquí parlo de tota la complexitat de Vall d'Hebron, cada dia es veuen 7.000 malalts nous, hi ha 95 grups de recerca, molta investigació, però dins de les àrees oncològiques nosaltres ens hem focalitzat molt en això. Tenim molts estudis clínics, més de 1.700 malalts a l'any participen en estudis clínics, la majoria d'ells innovadors, publiquem, comuniquem la ciència, o sigui que realment fem tot això. I el model és interessant, el del bio, perquè dins d'un hospital que és propietat pública 100%, com és l'Hospital Vall d'Hebron, aquest institut és una fundació privada, és una col·laboració pública o privada, però la fundació com a tal és privada, en la qual hi ha patrons públics, però també hi ha patrons privats de la societat civil, fundacions com la CELETS, el FERO, la Fundació Cris contra el Càncer i dues fundacions bancàries, la Caixa i el Banco Bilbao Vizcaya. El que fem és comunicar la nostra ciència publicant, això es mira amb els paràmetres habituals com es miren les publicacions, col·laboracions a nivell internacional, tant amb grups acadèmics, amb moltes col·laboracions diferents, també amb la indústria farmacèutica, i aquí veuen en el mapa una mica amb totes les entitats que col·laborem al llarg del món. Fem molta recerca clínica, no deixa de ser un hospital gran que es pot beneficiar precisament molts malalts de fer recerca clínica. Ja veuen com han anat creixent el nombre d'estudis clínics amb els anys, especialment amb els últims anys. Dins dels estudis clínics ens focalitzem més en les fases més innovadores, amb les fases que en diem fases 1 i fases 2, que és quan podem aportar quan abans millor la innovació pels malalts, i al final de l'any incloem molts malalts, com els dèiem, estudis clínics. I qualitat, també és important mirar sempre el que fas, que ho facis bé. Ens acreditem per les coses que són habituals en el nostre sector, entre ells el programa CERCA, que avalua tots els centres de recerca de Catalunya, sempre s'ha donat la màxima qualificació, i recentment hem obtingut aquesta acreditació europea, tot el campus Vall d'Hebron de Comprehensive Cancer Center, o sigui, un centre amb avaluació holística, per dir-ho d'alguna manera, de totes les àrees de càncer. Això és el que els estava dient, aquesta classificació OECI, que realment ens dona el primer centre acreditat a tot Espanya amb aquest grau d'acreditació. I per últim, dins dels instituts de recerca, som el primer centre espanyol de recerca en càncer, amb les classificacions que hi ha. I una cosa que creiem que és molt important, i per això estic avui aquí, però ho fem tots els professionals a Vall d'Hebron i al bio, és divulgar la necessitat de, primer, entendre la malaltia, però la necessitat de la recerca com a motor per canviar les coses. Això ho fem amb els estudiants, aquests programes d'estudiants funcionen molt bé, amb estudiants de medicina de primària i de secundària, també fem amb estudiants de grau. El programa Escola i Ciència funciona molt bé, és molt important estimular a la gent jove la importància de la biomedicina i de la recerca en aquesta àrea per canviar precisament tots aquests resultats. Venen els estudiants a les escoles, dissabtes, divendres, s'ho passen bé i a part d'això entenen una mica més d'acabar tot això. Fem moltes activitats de divulgació, els professionals, xerrades, participem en tots els events que hi ha per divulgar la necessitat de la ciència. Fem també moltes activitats de fundraising, però sobretot de divulgació. És increïble veure com han canviat les coses des de fa 35 anys, 40, quan jo vaig començar, que no es parlava de càncer. Mal dolent, larga enfermedad, més mal dolent que larga enfermedad,
en àmbit col·loquial i avui en dia, escolti, les carreres que vulguin, els events que vulguin, organitzats per malalts, associacions de malalts, on es parla lliurement de les malalties que s'han tingut. Aquí veuen un molt proper a vostès, Vall Viva. Bé, tot això ajuda a divulgar la malaltia, a divulgar la necessitat de conèixer cada vegada més, i que al final, escolti, les malalties afecten a tothom, i per tant és molt important que tots hi participem. I aquesta és l'última d'agraïment, agraïment primer de tot a tots els professionals que treballen, perquè tots estan molt motivats, des dels esglaons, per dir-ho així, menys qualificats als més qualificats, tots creuen molt en això, a l'hospital perquè ens ha deixat fer totes aquestes coses, els malalts importantíssims, els malalts i les seves famílies són molt generosos en el nostre entorn, donen mostres de tumors, participen en estudis clínics, és una societat molt generosa la nostra, inclús quan la gent està malalta. Els organismes de finançament competitius, també les fundacions que ens participen en el nostre patronat, de manera directa, però també hi ha fundacions que ens ajuden a fer o bé tasques de renovació assistencial, com la Fundació Albert Bosch, però també la Fundació Vall Viva, que ens ajuda a fer la recerca, que és fonamental. Hi ha altres que no estan aquí, però vull dir que realment això és important per poder canviar el pronòstic de la malaltia. O sigui que, en definitiva, ens queden deures per fer, sobretot a nivell individual, familiar. Jo sempre penso que les famílies és un bon nucli de fomentar un hàbit de vida saludable. Nosaltres a nivell individual anem al metge, al professional sanitari, o qui sigui, sí, ja veiem que no s'ha de fumar, s'ha de fer exercici, etc. Però si això ho vinculem amb les famílies, escolti, acaba havent-hi més pressió. Els nens és fonamental, les escoles avui en dia eduquen molt la piràmide nutricional, que des dels 4 anys als 12 anys funciona bé. Després, des dels 12 als 20 anys, la piràmide s'inverteix, però després torna. El pòsit queda. Això crec que ajuda, sobretot en aquests aspectes que els dic dels hàbits de vida, que els hem de canviar. I aquests hàbits de vida no solament són bons per evitar el càncer, són bons per evitar moltes malalties, cardiovasculars, metabòliques, neurològiques, neurodegeneratives, tot això s'ha vist que hi ha relació. I aquí, home, hem millorat. Abans he dit, els hàbits de vida, hi ha alguns que els estem perdent, altres els estem guanyant. Cada vegada es fa més exercici. Abans els treballs de per si ja tenien més esforç físic, però ara que no tenen la majoria tant esforç físic, cada vegada es fa més exercici. Però això afecta el 50% de la població. El 50% està motivat amb l'exercici, el 50% l'ignora completament. Però l'ignora. Hi ha gent que ja ho veus pel carrer, que ja veus que no fan res, no? Però això ho hem de canviar-ho. Ho hem de canviar-ho perquè és l'única manera de fer una vida saludable, guanyant anys de vida, però en qualitat de vida. O sigui que ens queda molta feina per fer. Gràcies. Pugi, doctor, que segurament hi haurà preguntes. Jo he anat prenent notes, no sé si algú més ho feia. Ens quedem tots amb dos conceptes. D'una banda, la ciència en els últims anys ha avançat de manera exponencial i d'altra banda també responsabilitat de tots mirar per la nostra salut, no esperar que siguin els metges els que ens diguin el que hem de fer, sinó que també hem de prendre la iniciativa. No sé si entre les persones que avui ens acompanyen algú té ganes de fer alguna pregunta al doctor. Mira, allà en tenim un. Bona nit, doctor. Bona nit. Soc d'aquí Olot, de la família Bosch i altra gent d'aquí em coneix. He participat molts darrers anys en campanyes per recollir fons per poder fer, per exemple, 2015-2016. Vàrem recollir diners per encetar la campanya per detectar la detecció precoç del càncer de còlon. La vam començar aquí a la comarca, el Triangle del Senglar, que eren Ripollès, Garrotxa i Osona. Es va avançar, es va forçar l'administració, nosaltres vam portar més de la meitat. Ara, en aquests moments, aquest programa estem veient, jo perquè m'agrada rascar i demanar, està tornant a baixar a la gent que es fa les proves. Però jo una de les coses que li volia demanar és
Una, per lo que he vist, el càncer colorectal, déu-n'hi-do la importància que té. Aquí a la comarca vam trobar 117 casos de càncer en diferents estadis. Després, m'agradaria poder-li demanar com veuria si es pogués tornar a fer una altra campanya per tornar a motivar la societat perquè es tornés a fer aquestes proves, que és molt senzill. A més, ara hi ha proves més fàcils. Com veuria poder fer una altra campanya d'aquestes? I després, com podríem fer la societat per fer campanyes d'alguna manera, per motivar a la gent o fer veure a la gent, o inclús fent sopars o recollir diners, per poder fer una campanya, per poder fer veure molt més clarament el que hem vist ara en aquest moment. Sí, dues coses importants. I la primera, a més, donar les gràcies perquè gran part de la pressió perquè el sistema sanitari de tot l'estat espanyol, especialment a Catalunya, implementés la campanya de l'escreening del càncer de colon va ser precisament per les proves pilot que es van fer des de moltes entitats. I la veritat és que Olot i la Garrotxa van participar molt. És a més una àrea, entre cometes, fàcil de treballar, és una població molt fidel, però bueno, que això és així. El benefici d'aquestes proves ve determinat pel compliment. Si no es complimenta, si un rep la invitació i no fa cas del que li diuen, doncs evidentment no passa. Hi ha una curva de creixement i a vegades hi ha petites oscil·lacions. Sí que és veritat que el Covid no va ajudar, perquè a diferència, per exemple, de la mamografia, que també va baixar, perquè el Covid no es podien fer durant una època mamografies i després tenien que fer amb moltes més mesures de seguretat i amb la qual hi havia més llista d'espera. Però això ja s'ha recuperat. Però sí que és veritat que hi ha una tècnica que depèn, a més, després de l'endoscòpia, si és positiva, doncs això no va ajudar massa. Però sí que és veritat que, a part d'això, a part del problema que va haver-hi del Covid, s'ha de continuar reforçant a la societat que ho faci. És més, ara estem demanant, des de les societats científiques, que es baixi l'edat. Per què? Perquè estem veient més càncer de colon en edats menors de 50 anys, i segurament baixarem als 45 i potser d'aquí uns anys serà als 40. Però bé, en tot cas, sí que és veritat que s'ha de continuar publicitant i divulgant. A vegades no depèn tant de les autoritats sanitàries i de l'administració com de tota la societat que divulgui això. Els mitjans de comunicació és fonamental. A vegades quan les coses t'obliga l'administració hi ha gent que diu el contrari, com les multes de tràfic. Això no és una multa de tràfic perquè va per la teva salut, però a vegades les coses de l'administració no es veuen sempre amb els millors ulls. Però jo crec que és feina de tots. I sí que és veritat que gràcies a tots aquests esforços per la recerca en fons públics, en fons privats, els resultats milloren i això és a nivell mundial. Els fons de recerca venen d'administracions públiques però també de la societat civil. I a Catalunya això, Déu-n'hi-do, comparat amb hi ha altres entorns que tenen més tradició, però Catalunya ha sigut són sobretot, però també tenen avantatges fiscals diferents que les que tenen aquí la població. Però, en tot cas, sí que ha hagut un canvi, vull dir que la societat civil està molt implicada. Jo no paro de que em conviden, que ja no puc anar perquè els genolls se'm fan mal, a carreres, carreres pel càncer de mama, a Molleta, tal, a qual, vull dir, no paren, això abans no passava. I qui diu això, diu mils activitats, vull dir que realment hi ha una conscienciació i que això ha de continuar. Per aquesta i també per altres malalties, però aquesta, amb la freqüència que té, és extremadament important. No sé si hi ha més preguntes. Hola, tinc dues qüestions. Una cosa que jo no entenc en absolut, que quan jo pregunto per què no van detectar la metàstasi abans pel meu pare, el metge em contesta que no fan les proves fins que no apareixen els símptomes. Les proves les hi van fer amb l'abdomen ben inflamat, ben inflat, i la pell groguenca. 18 dies després ja no hi era. Aquesta primera pregunta. O sigui, el meu pare va tenir un tumor primari 4 anys i mig abans. Quan el metge em va dir això, jo primer no vaig reaccionar, però després vaig pensar, a mi m'envien una carta per l'edat que tinc, perquè tinc que fer-me proves preventives, i hi ha una persona que ha tingut un tumor primari
4 anys i mig abans no li fan aquestes proves preventives. Vaig buscar informació per internet i vaig aturar la pàgina de l'Associació Americana contra el Càncer, que deia que les proves la metàstasi podia aparèixer en qualsevol moment, no hi ha un límit de temps, podia passar 5 anys, 10 anys, 20... Això primer. I l'associació deia que s'havien de fer les proves preventives, que n'hi havia un llistat de 7 o 8 o 10, s'havien de fer cada 3 o 4 mesos, òbviament des del primer tumor. O sigui, 4 anys i mig fent proves cada 3 o 4 mesos. Jo no sé si és un tema de pressupost, però en qualsevol cas s'havia de dir al pacient que corria el risc de metàstasi. A més, hi ha un tipus de tumor que pot derivar en metàstasi al fetge, que és aquest el cas, i llavors també deia, aquí, en aquesta pàgina, la pàgina web de l'Associació Americana contra el Càncer, que el tumor, el metàstasi al fetge o el càncer al fetge és silenciós. Silenciós per què? Perquè quan apareixen els símptomes ja és massa tard. I el metge em diu tranquil·lament que no li fan les proves fins que apareixen els símptomes. I l'altra qüestió és, em va aparèixer un vídeo en aquell moment d'una persona famosa, un músic que va dir que una persona coneguda li havien dit que el metàstasi al fetge res a fer, portava 7 anys viu. Res a fer, 7 anys després seguia viu. Per què? Per un tractament amb vesc. Amb? Vesc, muérdago. Busco informació, resulta que hi ha dos centres privats a Barcelona, privats. I clar, jo m'imagino que a l'hospital no li van fer res de tot això. La immunoteràpia tampoc, dubto que li fessin. O sigui, radioteràpia i quimioteràpia. La immunoteràpia, res. A Alemanya el vesc es recepta a les farmàcies. Aquí em sembla que la gent bàsicament ignora què és aquesta teràpia, aquí, en aquest país. I la immunoteràpia jo tampoc en sabia res. Entre una cosa i l'altra vaig quedar bastant decebuda. Comencem per la segona pregunta. A veure, cada tipus de malaltia té un tractament diferent. La immunoteràpia no funciona per totes les malalties, com ja l'he dit abans. Vull dir que el fet que es doni o no es doni depèn del tipus de tumor. Respecte a la paramedicina, Alemanya és un país on sempre hi ha hagut molta tradició en medicina alternativa, moltes vegades sense demostració d'evidència d'això, i, escolti, allà hi ha botigues, com aquí hi ha, no sé, per dir alguna cosa, no? Hi ha herbolaris, doncs allà hi ha moltes botigues, a vegades associades a les farmàcies, a vegades no, de medicina alternativa. Hi ha coses que no estan demostrades, i escolti, això depèn de la decisió de cada malalt, de si s'ho vol prendre o no, però el sistema públic no ha de finançar coses que no estan demostrades, això per suposat. Ara, cadascú és lliure també de fer el que cregui convenient en aquest sentit. Però el que sí que és veritat és que totes les coses que estan aprovades en base d'un rigor, de dades que són clares. Si no, les coses també poden fer mal. Vull dir que cada any als hospitals, escolti, veiem malalts intoxicats, inclús algun malalt mort, per consumir productes que no estan determinats que siguin eficaços. Llavors això, jo crec que hi ha una rigorositat de les societats científiques, que deia vostè abans, aquesta mateixa Societat Americana de Càncer, la Societat Europea de Càncer, la Societat Espanyola de Càncer, tenen publicades unes guies clíniques del que s'ha de fer amb les situacions dels malalts de tractament, ara parlo de tractament, perquè està objectivat de que va bé, i el que no està objectivat, escolti, s'ha de mirar amb més evidència. Respecte a la primera pregunta, cada cas és diferent. Jo no sé el cas del seu familiar, que dic que era el seu pare, però jo el que li puc dir és que habitualment hi ha un seguiment dels malalts. El seguiment no és de per vida. El seguiment, depenent de cada malaltia, hi ha un índex de recurrència, és a dir, en el cas del càncer de còlon són habitualment els 3 primers anys. En altres tipus de tumors és diferent. El cas de càncer de mama pot ser una mica més allargat, però el que no es fa tampoc són proves radiològiques cada 3 mesos de per vida. Es fa amb uns protocols que estan ben determinats. Vull dir, això depèn una mica de cada malaltia, o sigui, cada tipus de tumor, de cada estadiatge del tumor, perquè no és el mateix tindre un tumor sense ganglis, que amb un gangli, que amb 10 ganglis afectats, vull dir que això també ens fa variar una mica les indicacions. Ara, sí que és veritat que malgrat que, en el millor dels casos, malgrat que es facin bé les proves, en aquest cas potser no es van fer, però si es fan, a vegades també es detecta una sèrie de proves que són normals i al cap d'un temps les proves surten alterades. Sí que és veritat que el fetge, com vostè diu, és silent, no hi ha nervis en el fetge, no fa mal.
Llavors, els símptomes del fetge venen per alteracions de les analítiques, no? O perquè les proves veuen alguna cosa, però rarament el fetge fa mal. El fetge fa mal quan afecta fora de la paret del fetge. Del fetge no hi ha terminacions nervioses. Però ja li dic que en general, no vull anar a un cas en particular, però en general el seguiment dels malalts es fa bé. Si vol ho parlem fora després, un a un, per no consumir. Esperis aquí i jo... No, ho parlaré amb vostè perquè també hi ha altres persones que volen preguntar. Sí, penso que aquí hi havia alguna pregunta. Que ens ha fet avui aquí a Olot. I jo m'ha agradat molt i molt interessant, però m'ha deixat amb un dubte. A mi m'agrada molt cuidar-me, intento fer una dieta sense obsessionar-me sana, però perquè sempre vaig de pressa, sempre tinc feina, cuino amb el LeCue. I vostè ha dit plàstic fora. A mi ja m'ha deixat avui la gran dieta i ara què faig? Això no és el tot o nada. O sigui, abans dèiem, hem d'intentar fer hàbits de vida més saludable. A veure, això és important. Hàbits de vida més saludable sense amargar-se la vida, perquè si ens amarguem la vida deixarem de fer els hàbits de vida saludable. I una mica el que els dic, escolti, el desencadenant del càncer no és una acció determinada. Ostres, aquell dia vaig fer jo, i vaig dir, no, és un continu d'agressions contínues que fem sobre el nostre organisme. Home, el que es tracta és de baixar la freqüència. Escolti, jo consumeixo alcohol, però intento consumir-ne menys del que consumia fa aquests anys. Escolti, jo era un fan de la Coca-Cola i als 30 anys bevia 2 litres de Coca-Cola al dia, ara no, perquè no és el que toca, m'entén? Perquè hi ha un excés de sucre i perquè l'aigua és molt bona. Llavors és anar canviant les coses. Ara de tant en tant em prenc una Coca-Cola. No és el tot o res. Si fem el tot o res no ho aguantarem. Ara, anant-se endreçant, o sigui que no s'amargui la vida. No m'amargo, però com que per les presses el LeCue, que és aquest que està fet de plàstic, i en 5 minuts tens la verdura al vapor, en 5 minuts tens el peix, llavors dius, és plàstic. Clar, ara que no m'obsessiono, perquè jo aquest vespre aniré a sopar i em prendré una copa de vi. El problema dels microplàstics donaria per un... No és fàcil treure'ns el plàstic del damunt. Jo crec que hi ha coses que podem no fer, que és obvi, però no és fàcil treure'ns el plàstic del damunt. Jo no em queixo tant del plàstic que també, vull dir, de buscar... Hi ha molta gent investigant, escolti, en fer plàstic de blat de moro, utilitzar més el cartró, inclús per envasar menjar, etc. No és fàcil, però ja ho aconseguirem, és un problema tècnic, això ho solucionarem. El problema més important del plàstic són els microplàstics, el que deia, com incorporem a la cadena alimentària. Els microplàstics també s'actuen com abtents. Què vol dir això? Que fan que substàncies que passen habitualment ràpidament per l'organisme i no causen al·lèrgies, ostres, ara hi ha una quantitat de gent que té al·lèrgia al gluten, que no és una celiaquia de naixement, sinó que apareix a l'adult, al·lèrgia a moltes proteïnes. Per què? Perquè aquests plàstics fan que els productes es quedin més temps al compte i també més que el sistema immunitari pugui reaccionar contra ells. Una de les múltiples coses que pot fer. Doncs, mica en mica ho hem d'anar reduint. Demà no ho farem, però perquè llavors entraríem amb la cuina al buit, que també es fa amb bosses de plàstic, que clar, al final seria Ara, l'important són anar aplicant mica en mica els conceptes. Escolti, demà traurem les calderes de dièsel i de gasoil, perdó, i de... No, però les coses van per aquí. Vull dir que si un ha de començar una obra nova, doncs millor que pensi en l'aerotèrmia, no? I mica en mica, quan més ho fem, millor, no? Els cotxes no desapareixeran d'un dia per un altre. No ens enganyem, això no passarà. Però, si anem per aquí, doncs cada vegada hi haurà menys contaminació. Vull dir que jo crec que hi ha una sèrie de coses que col·lectivament, però individualment també és la nostra responsabilitat de fer-ho. I anar endreçant-se, no... I tampoc podem demanar a l'administració que ho prohibeixi tot. No es pot prohibir, el mercat és lliure, vull dir que no es poden prohibir les coses, però sí que es poden fer recomanacions. Ara que feia referència a les ampolles de plàstic, des de fa uns quants anys a les festes d'altura d'Olot els gots estan fets de pellofa d'arròs, perquè ja fa temps que aquí prenem consciència d'això que comentava. No sé si hi ha més preguntes, algú vol dir alguna cosa? Hem vist una per allà, sí.
Parlo jo? No, en primer lloc, felicitar-te, absolutament. Primer per la xerrada, però per la feina que feu i per ser pioners en recerca, no solament aquí a Catalunya, sinó a Europa i al món. És a dir, que dona gust sentir-vos parlar i dona gust i ens fa sentir orgullosos de la feina que feu. Això, el primer. Com a resum de la xerrada, t'endús una idea optimista, oi? Perquè sí que és veritat que hi haurà un increment del càncer en els propers anys, bàsicament per l'augment de supervivència, justament perquè el tractament del càncer també va a millor i això farà molts càncers però molta més supervivència. Ara bé, sí que és veritat que hi ha un problema amb el sistema sanitari públic en termes de tractament. Vull dir que la primera despesa avui per avui en el sistema sanitari públic és estructura, però que en segon lloc està a la farmàcia i el tema de costos en el tractament ens tensionarà en el futur i veurem fins a quin punt tot això serà sostenible. Vull dir que veient això com va, estic absolutament d'acord amb tu en que tots els esforços han d'anar cap a la recerca en la prevenció, perquè l'altre no és sostenible. Aleshores hem d'anar cap a evitar la incidència de càncer, disminuir-la, vaja, a base d'actuar sobre la prevenció. I en base a això, la pregunta última que et faig és, per exemple, en el càncer de colon, que és en el tema que avui parlàvem, la biòpsia líquida, per exemple, ha de substituir colonoscòpia o altres proves així més invasives, per exemple, per justament anar cap a aquest diagnòstic més precoç? Sí, o sigui, anant al primer punt, no? Clar, si evitem el 30% dels tumors, 30 que en traiem, i fem que del 70% que venen, el 30% els diagnostiquem en una fase més precoça, que obliga molta menys despesa i a més hi ha més possibilitats de sobrevida, pràcticament ens podem treure, això és teòric, el 50% de la despesa, amb la qual podrem fer més despesa per diagnosticar i tractar els malalts que tenen malalties més avançades i que pel que sigui no han arribat a aquesta situació. Sí que ha d'haver-hi un equilibri, ha d'haver-hi un equilibri de la despesa, perquè és veritat que tot això val diners, tot val diners, però la millor manera és prevenir els que es poden prevenir i diagnosticar en precoç més els que es poden diagnosticar. O sigui que això és important i ja s'està estudiant això en molts models econòmics, però sí que hi ha tensió, perquè clar, això és el càncer, però hi ha altres malalties i tot va augmentant la despesa. La segona pregunta, o l'última era? Sí, la biòpsia líquida. A veure, la biòpsia líquida li queda molt recorregut. Per diagnosticar el càncer de colon, o sigui, al revés, per diagnosticar que malalts estan... Arribarà un moment que nosaltres sabrem, amb una biòpsia líquida, si un malalt no té pòlips, si un malalt està fent pòlips, perquè quan hi ha pòlips hi ha alteracions genètiques, i si un malalt els pòlips estan malignitzant. Això ho sabrem, però ens queda. Ens queda per temes de sensibilitat. O sigui, que un pòlip de 3 mil·límetres de diàmetre, la quantitat de DNA que secreta a la sang és molt baixa. En canvi, un tumor de 5 centímetres de diàmetre, la quantitat de DNA que secreta és molt més alta. És un tema de sensibilitat, ja sabem el que hem d'anar a buscar. Però això passarà i arribarà un moment que potser deixarem de fer el test de sang oculta en femta i farem una analítica una vegada a l'any. Llavors el malalt que surti això alterat, llavors sí que se li haurà de fer una colonoscòpia. Això anirà per aquí, però queda recorregut. Però l'important és saber que hi ha una via, i aquesta és la via d'avançar cada vegada més amb el diagnòstic precoç i la prevenció. Em penso que per aquí hi havia alguna pregunta més. Sí, hola, bona tarda. Jo era sobre els factors de risc que ha ensenyat. L'estrès entraria dins dels... Perquè, clar, cada vegada som una societat més accelerada, jo crec que vivim més accelerats. Se sap també quin rol té... El que li diré no li agradarà. Els humans tenim la gran sort de que som els sers vius menys estressats de la jungla de la vida. O sigui, els animals, especialment els que estan a la meitat de l'escala, no els lleons també, perquè han d'aconseguir menjar, especialment les lleones, perquè les lleones no fan res. Aconseguir menjar pels crios, això estressa molt. Però els de la meitat de la cadena, que són carnívors, que han de menjar i matar, però damunt tenen por que els matin, aquests sí que viuen estressats. Això és estrès. Els animals a la natura, és veritat que no sobreviuen tant, però en general els animals lliures a la natura no fan càncer.
No fan càncer els animals. Els que sí que fan són els domèstics. Perquè els creuem molt, per múltiples coses. Millor també perquè els donem una mala dieta. Millor també està empitjorant la dieta dels animals domèstics i els estem generant cada vegada més càncers. No m'estranyaria, perquè com que els donem coses que no haurien de menjar, miro la meva dona perquè també ho fa, això. Així surt. Però, a veure, ara parlant en sèrio, no està demostrat que l'estrès faci càncer. Sí que és veritat que l'estrès emocional fa que els malalts o malaltes tolerin pitjor els tractaments, facin menys compliment dels tractaments, o sigui que sí que hi ha un impacte emocional de l'estrès, no? Però com a causa generadora de malalties no està demostrat. També sempre dic una cosa, un disclaimer, que no estigui demostrat no vol dir que no pugui ser. Jo el que li puc dir és que no està demostrat, que tenim marge. Ara, de veritat, els humans de la jungla de la vida som del menys estressat que hi ha. Hi ha animals que pateixen molt, però molt, cada dia, a més, per menjar i perquè no et matin. No sé si hi ha més preguntes. Sí. Bona tarda. Jo tinc una pregunta que segurament dependrà una mica de cada persona, però un pacient d'oncologia que pels seus antecedents necessita rebre un tractament de quimio més baix del compte, què passaria si se li apliqués un tractament normal sense tenir en compte els seus antecedents? Més baix, què vols dir més baix? O sigui... Menys intens? Sí, exacte. Això és una molt bona pregunta. Precisament ara amb la biòpsia líquida, el problema que hem tingut fins ara és que els tractaments, dèiem, escolta, els malalts amb càncer de colon que tenen un gangli afectat han de fer quimioteràpia. Per què? Perquè estudis de mils de malalts deien que aquesta era la manera de seguir. Però clar, això no està individualitzat, és agafar estadístiques i dir aquests són necessiten i aquests no. Amb la qual cosa, a vegades estaves sobretractant malalts, és així, amb la informació que teníem no érem capaços de dir si necessitava aquell tractament segur o no, i potser algun malalt estàvem infratractant. Clar, una altra de les aplicacions de la biòpsia líquida que no he mencionat és que en el futur, segurament, podrem guiar molt més els tractaments complementaris que fem després de la cirurgia. En base a què? En base a si la biòpsia líquida és positiva o negativa, en base a si ens diu si queda alguna cosa residual o no, però encara no hi som aquí, hi ha estudis d'investigació. O sigui que jo crec que en el futur sí que podrem guiar més la necessitat de fer tractaments molt intens o menys intens. Això també passa, per exemple, en el càncer de mama. En el càncer de mama, en un subgrup de malaltes, que pensem que el tractament hormonal és el millor, sempre hi havia el dubte si, després de la cirurgia, vull dir, si després del tractament hormonal havíem de fer quimio o no, o abans del tractament hormonal havíem de fer quimio. Llavors hi ha un subgrup de malalts que se'ls fan uns tests genètics que ens donen una versió una miqueta més acurada de la necessitat de fer quimioteràpia o de la no necessitat de fer quimioteràpia. O sigui que en aquest camp s'està avançant. També amb la durada dels tractaments. Mira, amb el càncer de colon vam començar fent quimioteràpia durant 2 anys després de la cirurgia. Després vam veure que de 2 anys i un any era igual. Després vam veure que 1 any i 6 mesos era igual. I ara estem amb el dubte si podria arribar a ser 3 mesos. No, tot el contrari. El que ens sap més greu és sobretractar els malalts i que els malalts tinguin toxicitats de tractaments que no necessiten. Això és el pitjor que pot passar, que donis un tractament i ostres, no el necessitava i damunt ha sigut tòxic. També amb la radicalitat de les cirurgies, això ha millorat molt, de cirurgies molt més conservadores i s'ha demostrat també que poden ser igual d'efectives. Però tot això només es pot fer en base al coneixement, en base d'estar segur que no fas un pas enrere. No ens agrada fer passos enrere, ens agrada fer passos endavant, i amb això s'està treballant molt, amb optimitzar per cada malalt la durada, la intensitat del tractament. Gairebé 8:45 del vespre, no sé si hi ha alguna pregunta més. No? Sembla que no, Doctor Tabernero, moltíssimes gràcies per ser avui aquí. Un aplaudiment.